L'Ajuntament de Viladecans inicia el procés perquè les comercialitzadores energètiques s'ofereixin al Consorci Públic-Privat Ciutadà Vilabat. És per això que s'ha fet una sessió informativa que ha comptat amb l'interès de 12 empreses energètiques. Aquelles que vulguin convertir-se en proveïdors de la nova companyia energètica de Viladecans hauran de demostrar que la seva energia elèctrica prové de fonts renovables i que promouen l'eficiència, l'estalvi i l'autoconsum. Veritablement que Viladecans es converteixi en una comunitat d'aprenentatge que permeti anar millorant la nostra eficiència energètica i disminuir el nostre consum. Això és l'essència de Vilabat i llavors el que els hem traslladat és aquest compromís claríssim de l'Ajuntament de Viladecans per un nou model de consum energètic i per un nou model també de compartir l'energia dintre de la ciutat. Nosaltres som una companyia on apostem des del principi per l'energia 100% verda. L'objectiu d'aquesta iniciativa és fomentar l'ús d'aquestes energies 100% renovables i, òbviament, col·laborar amb la ciutadania, amb les empreses, perquè vegin que realment aquesta opció és real i és totalment viable i econòmica i competitiva. Ens entusiasma treballar en projectes així perquè ja ve molt amb la filosofia de la nostra empresa, que és no només vendre energia i tractar l'energia només com un producte pel client final, sinó l'acompanyament al client. I aquesta és la nostra filosofia de treball. Per tant, treballar en un projecte que sigui d'aquestes característiques crec que anem molt a una. Tot el relacionat amb transició energètica per nosaltres és un reclam. D'aquí que la participació, un cop ens han avisat que hi havia aquesta possibilitat de participar-hi, doncs no s'ho hem pensat i bé, esperem que podem participar-hi i assolir els reptes conjuntament amb Vilabat, que té molt bona pinta. Els plecs de condicions per escollir la comercialitzadora del Vilabat està previst que es publiquin a l'abril.